aquí pujant. Hem arribat pel tros que puja més. Hi ha unes cordes i arribem a la roca del Corb. A veure què tal. Hem de passar la roca del Corb. Poseu que hi havia unes cordes i no per pujar i no les hem vist i ni tampoc ens han fet falta. Ara seguim cap endavant. Arribat al Puig Tussell Gros, era, no? Pot sí. Increïble. Bueno, mira el Pedraforca. Calm, està ple de domingueros. Por eso es la cabra. Sí, la cabra. ¡Qué bien! Ja està. Què fa? Està menjant. Ay, se escucha un grito. Ve la cabra. ¡Que viene! ¡En serio!
Ens persegueix una cabra. Ai, on està? Que viene. Ay, me estoy cansado. Le damos algo. Després del moment cabra, estem arribant al Puig dels Llops. D'aquí davant. Ens ha començat a perseguir la cabra cridant. Mira, mira-la! Oh, que bé! Sí, per aquí malament. Merda. I ara com sortim d'aquí? Yo no me quiero despeñar, Mira, mira, la viene como una loca. Acabé corriendo. Mírala, mírala. Aquí ens despanyarem. Ve la cabra corrent. Puig dels Llops. Res, i estem tornant, ens ha perseguit fins a dalt i hem hagut de donar un tros de pa i s'ha quedat allà. S'ha quedat allà entretinguda menjant, no bé, no? Mira, mira. Ja estem aquí, el desviament, i s'està posant a nevar. Està el cel. Ui. No sé si es veu com està nevant. Sí, sí que es veu. Sí que es veu com neva. Sí, perquè és gordo, mira, mira. Sí, torna a nevar. Cau entre aigua neu.